totes i a tots, ens trobem en el meravellós programa de Passa Paraula i avui contem amb dos concursants molt especials, amb Andreu i amb Xana. Com esteu? Molt bé, molt emocionada d'estar ací. Totalment, amb moltes ganes de concursar. Perfecte, doncs anem. Comencem amb tu, Andreu, amb la lletra A, punt de vista segons el qual l'home és el centre i la mesura del món. Passa paraula. Doncs Xana, és el teu torn. Anem amb tu, amb la lletra B, diferència entre el salari mitjà dels homes i el de les dones. Bretxa salarial. Correcte! Tornem amb Andreu, a veure aquesta què tal, amb la lletra P, organització social i cultural en la qual la totalitat de les relacions socials està estructurada pel domini de l'home. Passa paraula. Doncs Jana, torna a ser el teu torn, amb la lletra F, moviment que reivindica la igualtat política, econòmica, jurídica i social entre els homes i les dones. Feminisme. Exacte! Doncs Andreu, tornem amb tu. En la lletra L, tipus d'abús psicològic en la qual es fa a algú qüestionar la seva pròpia realitat. Res, passa paraula. Passem paraula i tornem a tu, Xana, amb la lletra M, home heterobàsic de masculinitat fràgil que presumeix de ser masclista. Machirulo. Molt bé! Doncs anem ja per l'última pregunta. Amb tu, Andreu, amb la lletra S, terme que fa referència a les limitacions que troben les dones per a ascendir en la seva carrera professional i obtenir càrrecs de més poder i responsabilitat. Sostre de... no me'n recorde. I quasi, sostre de vidre. La desigualtat de gènere continua sent una de les grans problemàtiques a les quals hem de fer front. Les dones seguim patint discriminacions polítiques, socials i laborals. A més, 7 de cada 10 dones entre 16 i 34 anys ha patit violència masclista a l'Estat. Per això, es fa imprescindible seguir treballant per la construcció d'una societat feminista amb igualtat real de drets, oportunitats i llibertats. Per això, des de Joves PB, proposem promoure la salut afectiva i els models de relacions igualitàries, tant sexoafectives com familiars i d'amistat. També incloure agents d'igualtat en els centres educatius i elaborar plans de formació dirigits a homes joves per adreçar-los a una masculinitat sana i, per tant, allunyada de violències masclistes.